La Cassola està a punt de començar una xerrada sobre la llei de l'avort, un acte organitzat per els joves socialistes de Castelló i la Secretaria d'Igualtat també dels joves socialistes d'ací d'Onda. Per això, fins a la Cassola, ha vingut el secretari general dels joves socialistes de Castelló, Samuel Faromir. Samuel, per què en Onda? Pues bueno, la veritat que és la llei de l'avort creiem que és una llei molt important i que no només és en Onda, avui ho fem en Onda, però bueno, demà pot ser en una altra ciutat, perquè creiem que hi ha que explicar-la bé, pues, perquè la gent realment conegui de lo que parla aquesta llei i no pues, de lo que s'està parlant, perquè creiem que és una llei molt important i que creiem que tot el món té que saber en què se basa i quins són els drets i llibertats pues, que ara més tenen les dones pues, així en tota Espanya. Per a parlar sobre aquesta llei ha vingut la diputada socialista Antònia García Valls. Antònia, què ens pots avançar sobre la xerrada d'avui? Bé, en general vaig a fer una xerrada sobre el que ha sigut la igualtat per al govern socialista de José Luis Rodríguez Zapatero des del seu inici. Encara que el Ministeri d'Igualtat existís des d'esta legislatura, doncs ja l'anterior s'han fet molt avanços importants de cara a la igualtat d'oportunitats i jo crec que les dones poden sentir-se raonablement satisfetes per tot el que s'ha avançat fins a aquest moment. I concretament de la llei de salut sexual i reproductiva i d'interrupció voluntària de l'embaràs anem a incidir en ella perquè és la més recent, és la que n'hi ha que donar tota la informació, com molt bé dia Samuel, perquè moltes vegades o se pervertix o se intoxica i aleshores el que n'hi ha al carrer no és la realitat de la llei. I jo crec que el punt més important d'aquesta llei és que les dones van a tindre el dret a decidir sobre la seva pròpia maternitat. I jo crec que això és fonamental perquè la maternitat és un fet transcendental en la vida d'una dona. I una vegada més el govern socialista ha demostrat en fets, en realitats, que està per la igualtat i que està per els drets de les dones. Quin creu que són els aspectes concrets més rellevants d'aquesta llei? Bé, aquesta llei el que fa és que dirien que fa una combinació entre el que són els terminis i els supostos. Abans el que n'hi havia, abans me refereix a fa 25 anys, el que s'havia fet era una despenalització de l'avort. S'havia modificat l'article 413 del Codi Penal i com la gent sap s'havia despenalitzat pel supòs de violació, de la salut de la mare i de malformació del feto. Però encara no hi ha aquesta seguretat jurídica que en ple segle XXI les dones volen reclamar. Després no se considerava per a res com una prestació sanitària i les dones trobaven moltes dificultats en tot el risc que això comporta per accedir a la interrupció voluntària del seu embaràs. I després jo sempre dic que ha arribat el moment de que quan una dona decidisca sobre la seva pròpia maternitat no tinga ni que demanar permís ni que demanar perdó. I jo crec que aquesta llei ens dona aquesta possibilitat i sempre considerant que quan se trata de drets positius no s'obliga a ningú a que faci res que vagi contra les seues pròpies conviccions morals. Però el que no s'ha de fer tampoc és imposar les conviccions morals d'una part de la societat a la resta. Jo crec que ahir no estaríem parlant d'un estat democràtic sinó d'una altra cosa. Un dels aspectes més polèmics serà l'autorització de les menors per a avortar sense el permís dels seus pares. Què opinen sobre això? Bé, ja en l'avantprojecte de la llei se va ficar que les joves a partir de 16 anys no haurien de demanar el permís als seus pares. I després de molt de treballar, perquè a vegades se'ns acusa d'una llei improvisada i per a res és una llei improvisada i després ho explicaré amb més deteniment a la xerrada, el que s'ha aconseguit pactar en els diferents grups polítics, vull dir que han arribat a acord 7 grups polítics dels 8 que n'hi ha representats dels 8 que n'hi ha al Congrés de Diputats incorporant diferents esmenes, que s'informarà als pares però que en qualsevol cas decidirà la jove. Si la majoria d'edat mèdica per a tot, fins per a decidir si és un tractament de quimioteràpia o no, la té la jove afectada, en una qüestió d'aquesta transcendència, també l'última decisió la té la jove, que no vol dir sempre que decidirà avortar, pot decidir el contrari en contra de la decisió dels seus pares o tutors. I després una qüestió fonamental és que les normes no legislen les relacions entre els pares i els fills. Això s'ha d'aconseguir, una bona relació entre pares i fills s'ha d'aconseguir fora
de l'ordenament jurídic. No estem legislant la confiança entre pares i fills, estem legislant els drets de les persones. Considera que hi ha prou d'hipocresia en els atacs que està rebent aquesta llei? Bé, jo crec que quan el principal atac, sobretot ve de la Conferència Episcopal, és que la societat és plural, la societat és diversa i n'hi ha diferents maneres de veure les coses i com abans dia les conviccions morals d'ells no tenen per què imposar-se a la resta de la societat. I després per part del principal partit a l'oposició, del Partit Popular, que al llarg de tot el procés ha estat desqualificant tot el tema, vull recordar-li que el tema no era si abort sí o abort no, perquè això va ser una decisió que se va prendre ja fa 25 anys. I ells, durant 8 anys de govern, 4 en majoria absoluta, no van tocar absolutament res. No, si vostè li diu hipocresia, li diu hipocresia. Jo crec que està molt clar quina posició tenen. Per últim, David, suponc que opinareu tots que el millor serà la prevenció. I què esteu fent per a prevenir? De fet, algun exemple es podrà veure així, avui en la cassola. Molt bé, de Jovens Socialistes, del Partit Socialista, una postura progressista. Pensem que l'avortament és l'última resposta, no és una situació desitjable i l'única cosa, com ha dit Anto i Samuel, és que el que estem fent és ficar ordre i legalitat on abans n'hi havia il·legalitat i clandestinitat. Per tant, no estem aportant una nova opció a la societat, sinó simplement regulant-la i donant protecció a les dones que passen a ser ciutadanes de primera. Per tant, esta llei, a més, no sols és de l'abort, que és una definició simplista, sinó que a més també és de l'educació sexual, perquè pensem que l'educació és la resposta per evitar aquesta situació que, com ha dit abans, no és desitjable. Així a tot el món que ens acompanya el donarem profilactis, preservatius, a més d'informació de com utilitzar-los, de forma que front a les crítiques de la dreta, els Jovens Socialistes de la província de Castelló tornem a respondre en fets. Bueno, pues fins així hem arribat i moltes gràcies a tots per les vostres paraules. Gràcies. Buenas tardes a todo el mundo y gracias por acompañarnos una vez más en uno de los actos que de jóvenes socialistas de la provincia de Castellón y jóvenes socialistas de aquí de Onda realizamos gracias al secretario general del Partido Socialista, al grupo municipal y al resto de compañeras y compañeros, sobre todo, y gente de Onda que nos ha querido acompañar hoy en este acto tan importante, porque como digo siempre, desde que el pasado 20 de diciembre de 2008 Jóvenes Socialistas de Onda se refundaron en este pueblo, hemos querido que se notara la diferencia. Dice el diario Violeta de Carlota, de Gemma Lienes, que un 8 de marzo de 1908, 129 mujeres murieron en una fábrica porque al manifestarse para mejorar sus derechos laborales, el empresario, el amo de la fábrica Cotton Textile de Nueva York, incendió la factoría. Desde aquel día, el 8 de marzo, es el Día Internacional de la Mujer y también el color violeta es el color del feminismo. Y para nosotros, para jóvenes socialistas de la provincia de Castellón, la igualdad es algo más que un día ornamental para celebrar en un mes de marzo. Por eso hemos preparado desde la Secretaría de Igualdad, que tengo el orgullo de gestionar, una serie de actos que sitúen a la igualdad en el centro de las políticas, en el centro de nuestra agenda modernizadora, una agenda modernizadora que pretende hacer entender a los jóvenes de esta provincia que otra forma de gobernar es posible. Por eso hoy tenemos el placer y el orgullo de contar con una diputada a las Cortes Generales del Estado, Antonia García Valls, Anto para los amigos y amigas, y también con el secretario provincial, secretario general provincial de Jóvenes Socialistas de la provincia de Castellón, Samuel Falomir. Muchas gracias a los dos. Y quería contar de la mano